programa aquí amb històries del futbol amic de Lima. Avui una història, jo crec que molt commovedora pel món del futbol. Fa poc Iniesta va anunciar la seva retirada. Quina samarreta ens portes avui de Don Andrés? Bueno, avui us porto una de les seves darreres, de l'Emirates Club d'Aràbia, i la veritat que és una samarreta que aviat ficarem a subhasta a Gol Solidari, o sigui que pot ser de qualsevol de vosaltres. I bueno, què dir, no? És un jugador que ha fet la història del futbol d'Espanya. Crec que tothom, encara que som d'aquí d'Andorra, ens vam emocionar amb el gol contra Holanda. I són aquests jugadors que, siguis aficionat de l'equip que siguis, no et poden caure malament, no? Perquè, a part, com a persona, la humilitat que sembla que té des de fora. Jo he tingut la sort també de jugar alguna vegada contra ell, i la veritat que són aquells jugadors que han fet la història recent del futbol, no? Ha fet que Espanya canviés a ser una selecció que guanyi molt sovint i és història del futbol. No sé quan és el moment de la retirada per un jugador que has viscut aquest moment. És potser el moment més difícil, més complicat de decidir? Bueno, jo crec que si et retires amb 30 anys o 30 pocs, doncs potser et veus encara molta força per continuar, no? Però personalment, en el meu cas, em vaig retirar ja sense cap mena de força, fulminat, perdut, o sigui que no ho trobes a faltar. Crec que Iniesta també, si no ha arribat a aquest punt quasi, perquè ha tingut moltes lesions, molts anys amb màxim nivell i ha fet les coses molt bé, i la veritat que jo crec que tampoc ho trobarà com un problema, perquè evidentment el cos és savi i arriba un moment que has de parar. No sé, en aquests moments, quan decideixes deixar-ho, amb qui parlen? Sobretot amb la família, no? Però com és aquest procés? Perquè no ho sàpiga una mica. Personalment ho tenia molt clar. Segurament si no hagués tingut els problemes que vaig tenir amb la selecció m'hagués retirat molt abans, perquè ja notaves que quan passes als 40, 48 al cos i moltes vegades la ment, doncs no arriba on arribava feia uns anys, però bueno, jo tenia molt clar la fase que seria. No va haver-hi cap gran selecció, però bueno, el meu vincle amb Suïssa d'haver-hi jugat doncs em va fer aportar que decidís retirar-me allà, i com diuen, no hay mal que por bien no venga. Potser vaig passar moments molt dolents, potser els pitjors en la meva carrera, però només els moments aquells que vaig viure a Sion, a Suïssa, van valer la pena. Iniesta ha dit que quan es retira, ara està estudiant per ser entrenador. No sé, en el moment que et vas retirar tu, si amb el carisma que tenies al camp, si et veies, per exemple, com a entrenador. Bueno, jo tinc la titulació UEFA, no? O sigui que és una cosa que m'agrada. A mi m'agrada més, potser, que treballar amb un grup complet, treballar més amb jugadors, i bueno, no som més savi que ningú, però tens una experiència al camp que per la realitat d'Andorra crec que serveix molt, però de moment Inde Lima està descatalogat perquè bueno, no és de la simpatia d'algunes persones, però bueno, estic molt tranquil i... Però no descartes entrenar algun dia? Bueno, entrenador no, però a mi, evidentment, estar dintre d'un staff de futbol i aportar el meu granet de sorra dintre el país m'agradaria.